Bon dia a totes i a tots. Espero que els meus companys em puguin indicar pel xat que tot està correcte. Veig que tenim 106 persones connectades, la qual cosa em fa molta il·lusió, us ho he de dir, perquè avui us presentem una nova iniciativa. Per tant, deixeu-me que us doni la benvinguda. Bon dia. Volia començar pels agraïments, com no. Per començar, agrair a l'ICF que haguem pogut treballar conjuntament per fer aquest projecte, com també agrair internament a la casa a tot l'equip del CECAM, al Joan Morera, a la Marta Raurell, a la Núria i a l'equip de la DGC, perquè això sigui possible. Penseu que cada vegada que engeguem un projecte nou és un esforç que té moltes recompenses, però hi ha molta feina al darrere, per tant, només agrair-los. Avui us volem explicar i donar tots els detalls d'aquesta nova línia de préstecs que hem anomenat ICF Lidera Comerç. I el títol fa la cosa, perquè quan diem Lidera Comerç és perquè ja sabeu que la Generalitat ha pres un pla que es diu Lidera, que inclou una multiplicitat d'accions en el tema de la competitivitat empresarial, i és en aquest marc en el que ens movem. Avui us farem explicar que és voluntat del govern, i ho tenim així descrit en el nostre pla, que puguem donar suport a aquells comerços que, com vosaltres, com aquestes més de 100 persones que us heu connectat, voleu i teniu un projecte de creixement. Us expliquem molt bé que el repte que volem resoldre és aquest en el que ens trobem cada dia. Sabeu que el comerç a casa nostra representa el 15% del PIB, que és una barbaritat, que dona ocupació a més de mig milió de persones i que tenim una realitat palmària, que és que aquest comerç en el 97% dels casos està format per empreses de menys de 10 treballadors. I ser petit intrínsecament no és dolent, només faltaria. El que passa és que el que sí que ens demostra l'evidència és que hi ha una dimensió òptima per poder desenvolupar el teu projecte empresarial. I en molts casos el que ens falta en el nostre comerç és una mica aquesta dimensió, guanyar una mica de dimensió per poder ser més productius i per poder tenir molts millors resultats, que això és el que volem pel comerç de Catalunya. Per tant, aquest projecte, aquest programa d'inversió, aquest projecte de fons de préstecs, el que ha de servir és, heu de posar-vos en el cap per imaginar-vos aquells projectes que teniu d'inversió. És a dir, tot allò que vosaltres creieu que fa temps que volíeu fer amb tecnologia. Invertir en tecnologia val uns dinerets, a vegades són coses que deixem de banda perquè creiem que no tenim prou recursos, doncs si teniu intenció i voleu, perquè ho necessiteu per créixer, invertir en tecnologia, per atraure talent, per millorar la vostra proposta de valor. Vosaltres teniu una proposta de valor i creieu que voleu diversificar-la, voleu aprofundir-hi, doncs tot el que sigui inversió per millorar la vostra proposta de valor, evidentment hi té cabuda. Per buscar elements de resiliència, és a dir, per poder resistir totes les possibles crisis que puguin arribar-nos, però sobretot també per explorar noves línies de negoci dins del vostre negoci. Aquesta és una línia pensada precisament per això, per obrir el cap, per pensar què és el que us pot ajudar a créixer i poder fer una inversió en aquest sentit. Per això, aquest passat dissabte, la consellera d'Economia, Alícia Romera, i el conseller d'Empresa i Treball, Miquel Samper, vam donar el tret de sortida en aquest projecte, que es diu ICF Lidera Comerç, i que el que us anunciem avui és que a partir de dilluns vinent, dilluns 14 de juliol, es posaran al vostre abast 16 milions d'euros per poder demanar amb aquests préstecs, d'acord? Com us deia, aquest projecte s'emmarca en aquesta voluntat del govern de fer créixer i consolidar el comerç de Catalunya, de promoure les inversions que afavoreixen la competitivitat, i aquests préstecs, i ara us ho explicaran amb molt abastament, són en condicions molt avantatjoses. Deixem-me tornar a donar les gràcies a l'Institut Català de Finances. Dir-vos també que és la nostra voluntat fer una avaluació d'impacte d'aquests préstecs, és a dir, veure per què s'han utilitzat i com han impactat directament en aquests comerços. Ens agradarà molt saber com els heu utilitzat i com us han ajudat a créixer.
I ara només deixeu-me que acabi, perquè l'important ho explicaran ara tot seguit l'Anna Franco, que és la subdirectora general de Comerç, que us resumirà les característiques de la línia pel que fa a les condicions dels préstecs, quins són beneficiaris, i a continuació, just després de l'Anna Franco, la Lourdes Ridameya, que és la cap de promoció de l'ICF, que ens explicarà una mica què és l'ICF i ens detallarà el més important, l'operativa i el procediment que cal seguir per demanar aquests préstecs. Dos advertiments que crec que són bons, perquè vista l'experiència amb altres processos que fem de suport al comerç, com poden ser els processos de subvencions, que no tenen res a veure. No espereu a l'últim dia per demanar. Si vosaltres teniu la idea de creixement i voleu optar en aquests préstecs, per favor, d'entrada, dir-vos que des d'avui mateix podeu ara us ho explicaran, podeu inscriure-vos en una llista d'espera, és a dir, manifestar el vostre interès, enviar un correu i dir jo estic interessat en aquest préstec. I a partir del dilluns 14, si vosaltres teniu preparada la documentació que es requereix, no espereu, demaneu. Ja sabem que és juliol, que tot es fa més feixuc, però si ho teniu preparat, demaneu, perquè ara s'obre un període de 3 setmanes, encara molt, molt hàbils en què podeu ja demanar. Després ja sabeu que a l'agost es ralentitza tot, però ja ho tindreu fet i al setembre ja podeu tenir més notícies sobre com evolucionen aquests préstecs, d'acord? Per tant, animar-vos molt a pensar en termes d'inversió, de què és el que necessiteu per créixer, quins són els elements que necessiteu per créixer, donar-vos les gràcies per la vostra confiança i participació en aquest webinar, que és multitudinari i ens fa molta il·lusió veure que desperta tant interès. I ara sí, passar la paraula a les nostres companyes, primer a l'Anna Franco, després a la Lourdes Ridameya, i sapigueu que teniu els canals oberts per preguntes, que tindrem un mail per donar respostes i que no us quedareu amb dubtes, que els podrem respondre. D'acord? Moltes gràcies i bon dia. Anna, la paraula és teva. Moltes gràcies, directora. Molt bon dia a tothom. Comentar-vos que aquest vídeo i aquest PowerPoint se penjarà a la pàgina web de la Direcció General de Comerç i també del SECAM i el tindreu a la vostra disposició. Bé, com en la línia que apuntava ja la directora, us presentarem les característiques d'aquesta línia de finançament ICF Lidera Comerç, el qual presenta uns trets importants. En primer lloc, és un préstec que va destinat a pimes i autònoms. En aquest sentit, hem exclòs les grans empreses, ja sabeu, ja coneixeu que són empreses, grans empreses són les que tenen més de 250 treballadors o tenen una facturació de 50 milions, més de 50 milions. Per tant, justament aquest focus en pimes i autònoms és, com deia la directora, per potenciar el creixement. I d'aquí passaríem a la segona característica, que aquest creixement principalment es potencia mitjançant inversions que tingueu plantejades estratègicament per impulsar el vostre model de negoci. En quant als sectors d'aquesta línia, hem diferenciat, per una banda, comerços i serveis assimilats, per una altra banda, bars i cafeteries i també restaurants. En quant a serveis assimilats, la ICF ja té un llistat de quins conceptes entren inclosos en aquest sector de serveis. I per quart, aquesta línia és molt avantatjosa en la línia que presenta bonificacions en la banda dels interessos. La Generalitat ha fet una aportació important per la qual cosa representa amb una línia de finançament amb uns interessos força baixos. En aquest sentit, ja focalitzant-nos en les característiques d'aquesta línia de finançament, s'ha fet amb una forquilla de sol·licitud d'un import mínim 25.000 euros amb un màxim de 150.000. Perquè justament per aquesta línia hem d'anar dirigits a les petites empreses i autònoms. Ara bé, sí que hi ha una limitació que d'aquest import del crèdit màxim estigui destinat el màxim de 25% al circulant. Per altra banda, pel que fa al termini, és un termini fins a 7 anys, amb la característica del primer any de carència i els 6 anys següents per amortitzar el préstec. I, en tercer lloc, el tipus d'interès, que com s'avançava, el tipus d'interès és un fix bonificat
3,95%, però justament, com us he dit, com hi ha una bonificació per part de la Direcció General de Comerç, finalment, pel que fa al client, suposa un interès de 0,95%. Per una altra banda, no us preocupeu perquè aquesta línia de finançament no és incompatible amb el nostre programa de subvencions que el CECAM justament acaba de finalitzar i per a qual cosa podeu també sol·licitar aquesta línia de crèdit. Qui són els beneficiaris? Ja com us apuntava abans, a banda dels sectors que us he comentat del comerç, serveis assimilats, bars, cafeteries i restaurants, aquests beneficiaris han de tenir unes característiques. I aquestes característiques quines són? Una antiguitat mínima de 4 anys, per una banda, després que tinguin un punt de venda físic existent o que tingui una creació prevista, perquè justament el que volem potenciar és aquest negoci, aquesta empresa al peu del carrer. I després també, com dèiem, com tenim aquesta perspectiva de creixement, que hi hagi una facturació creixent. Aquesta facturació creixent la hem acotat amb la referència del IPC més un 5% superior, 5 punts percentuals superiors dels darrers 3 exercicis que ja es disposi per part de l'empresa. Ara bé, a més d'aquests requisits que us acabo d'exposar, per cadascun dels sectors s'ha establert uns criteris que com a mínim s'hauria de donar compliment a 4. Per exemple, en el cas del comerç i serveis assimilats, aquests criteris serien, en primer lloc, comptar amb un pla de negoci detallat, segon, disposar d'una imatge i identitat de marca pròpia i diferenciada, logotips, senyalística, disseny d'espais. Tercer, disposar de certificacions de qualitat i o mediambientals, o bé premis o reconeixements de les administracions públiques. 4, tenir presència digital del negoci. 5è, comptar amb un sistema d'analítica de dades per estudiar les vendes, marges comercials, trànsit de públic. 6, comptar amb una base de dades digitalitzada de clients. 7, disposar d'un sistema i o estratègia de fidelització dels clients. I 8, no haver d'incorregut en cap infracció en matèria d'ordenació comercial en els darrers 5 anys. Per exemple, en aquests 8 criteris solament s'hauria de complir 4 criteris. I el mateix se produiria en el cas dels altres sectors que hem comentat, com seria el cas dels restaurants o bars i cafeteries. Un cop amb aquesta exposició breu de les característiques dels beneficiaris i del crèdit, ja passo la paraula a la senyora Lourdes Ridamella, cap de promoció de ICF, que ja us explicarà amb més detall la manera, l'operativa per poder sol·licitar aquest crèdit. Moltes gràcies. Bon dia. Hola, bon dia. Vale. Bé, crec que ja em veieu i em sentiu després d'aquests minuts. Bàsicament, abans d'explicar-vos com operar amb ICF, com fer la sol·licitud de finançament i quina és la documentació que s'ha de presentar, volia explicar-vos mínimament una mica qui és l'ICF, qui som i què fem, perquè si heu de parlar amb nosaltres entengueu una miqueta quin és el rol. L'ICF, com a banca pública de promoció, nosaltres, a diferència d'un banc comercial, per dir alguna cosa, el que fem és bàsicament finançar inversions. Per això diem que som banca pública de promoció pública, perquè estem participats per la Generalitat de Catalunya, i de promoció perquè promovem activitat econòmica i benestar social. I com ho fem, això? Doncs fent préstecs per impulsar projectes que siguin transformadors per la societat, aportant recursos en moments importants
és a dir, quan s'han de fer aquestes inversions, quan vull reformar la botiga, el comerç, etc. Complementant el finançament privat per diversificar deute, és a dir, l'ICF és una entitat més dins de l'ecosistema financer complementant el sector financer privat. No anem a substituir els bancs, sinó que anem a complementar-los. Ser una entitat més i més ara que el sector financer està més concentrat. Proporcionant més anys per al retorn del deute, jo crec que aquest és un valor diferencial d'ICF, és a dir, que els nostres préstecs són entre 5 i 30 anys, perquè entengueu, nosaltres, a diferència d'un banc comercial, no fem pòlisses, no fem descompte, leasings, factorings, tots aquests productes que té la banca com a proveïdor de serveis financers, nosaltres no els oferim préstecs, és a dir, es firma una operació, es desemborsa aquella operació, normalment contra factures, contra justificants de la inversió que anem a finançar, i després es marca un calendari d'amortització o de retorn d'aquest préstec i mirem de facilitar termini suficient perquè amb els recursos que es generin es pugui tornar aquest préstec. I amb la voluntat una mica de ser al costat de les empreses i entitats al llarg de tot el cicle econòmic. És a dir, sí que com a banca pública tenim un rol anticíclic i quan hi ha dificultats hi ha més empreses que ens demanen crèdit o més entitats, però la voluntat és ser al llarg del cicle econòmic. En moments importants i si venen dificultats, ajudar també a les empreses a allargar el termini. Bé, ara us explicaré, espero que s'entengui. A nosaltres a ICF no fa falta tenir comptes operatius, és a dir, podríeu operar a través, si fem un préstec a ICF, podreu operar a través del compte bancari que vosaltres vulgueu. I com operem? Doncs estem digitalitzats i, per tant, tota l'operativa es pot fer online. Com s'ha apuntat abans, la sol·licitud de finançament es podrà fer a partir del dia 14 de juliol, però abans podeu fer sol·licitud d'informació clicant en aquest enllaç que us hem facilitat aquí a la presentació. I a partir del 14, com es fa una sol·licitud? Cal accedir al web d'ICF, cal fer una alta d'usuari amb un lloc que es diu Espai Client, s'ha d'activar com a usuari, s'ha d'omplir un formulari de sol·licitud i s'ha d'annexar documentació. Molt senzill. Ara veurem pas a pas una mica tot això com funciona. Si passem, molt bé. L'alta d'usuari. Accedim al web, que el web és www.icf.cat, i cliquem a la part superior dreta, que veieu que està destacat en groc, cliquem a Espai Client i se'ns obre una pàgina on seguidament la persona cal crear un compte i cal indicar les dades de DNI i de contacte, telèfon i e-mail del representant que voldrà fer la sol·licitud. Seguidament, aquesta persona rep un correu electrònic amb un usuari i contrasenya que en la mateixa aplicació ha de modificar. Després accedeix, una vegada té l'usuari creat, accedeix dins d'Espai Client en el recomanador, és el menú aquest a l'esquerra, i aquí té que clicar que vol, clica recomanador i selecciona el producte ICF Lidera Comerç, per anar ja a fer la sol·licitud. I a partir d'aquí sol·licita'l, clica sol·licita'l. I la següent, com veieu, feta la sol·licitud amb totes les dades, la persona informada a l'Espai Client rep un e-mail de confirmació d'haver tramitat aquesta sol·licitud i aleshores el que té que fer és clicar en annexar documentació, anar annexant cada un dels documents que ara us explicaré que s'han d'annexar. I dins de la mateixa aplicació hi teniu els models en el cas que s'hagi d'omplir algun model. Si passem... Molt bé. Quina documentació fa falta? Aquí veureu com molta documentació, però en el fons entendreu que es tracta una mica de dos blocs de documentació. Una que seria de tipus legal, perquè no teniu cap compte ICF, no us coneixem i per tant necessitem saber qui sou. Segons el perfil de persona que ens demana el préstec, si és un autònom, una persona física o és una persona jurídica, una empresa o una comunitat de béns, serà una documentació o una altra. Però diguem-ne que cal alguna de documentació legal i després informació econòmica per poder saber quin és el vostre projecte, què feu
i com ens tornareu els diners i una mica quina és la realitat actual. Doncs quina és la situació en quant a estats financers, en quant a mapa bancari, quins préstecs ja teniu en bancs, la fitxa CIRBE, etc. Per tant, com a documentació, la memòria de la inversió i detall del pressupost del projecte. Això és important que ens expliqueu què aneu a fer amb un cert detall. Si hi ha obra civil, si hi ha mobiliari, si hi ha maquinària o equipaments, una mica per partides, un pressupost per partides. I explicar una mica també què us aportarà aquesta inversió, per què la feu. No, és que així podré vendre un altre producte o podré optimitzar el meu obrador perquè tindré així 2 restaurants en vez d'un, o el que sigui, etc. Una mica el valor afegit o el que us aportarà i el pressupost. El mapa bancari actualitzat. El mapa bancari és un full que teniu el document model a la web i on definiu amb quins bancs teniu préstecs i si es tracta de préstecs a curt termini, com una pòlissa de crèdit que es va renovant cada any, o es tracta de préstecs a llarg termini en què ja hi hagi uns compromisos per tornar aquest préstec els propers anys. Per què? Perquè l'ICF el que mirem nosaltres és que amb els recursos generats per l'empresa, més els previstos resultat d'aquesta inversió que es fa, podeu seguir guanyant el mateix o podeu seguir guanyant més perquè amb aquesta inversió tindreu un estalvi de costos o perquè amb aquesta inversió tindreu més ingressos. Doncs amb aquests recursos generats previstos, com retornareu els compromisos de deute que ja teniu més el nou deute que es planteja a l'ICF. Aquesta és una mica l'anàlisi que fem. Per tant, necessitem que ens expliqueu aquesta informació, tot això perquè puguem analitzar-ho. La relació de béns, degudament emplenada i signada, és un altre document model que trobeu a la pàgina web i la relació de béns al final és si teniu alguna cosa de patrimoni. Estic en un local que és de propietat i aquest local té alguna càrrega financera perquè té un préstec amb garantia hipotecària o no té càrrega financera. S'ha d'explicar una mica les característiques d'aquest local. Si esteu en un espai de lloguer i no teniu béns de propietat, doncs ho firmareu posant que no teniu cap bé i ho entregareu igualment. Certificat de situació censal o certificat de l'IAE i declaració responsable d'ajuts. Quina més documentació fa falta? Aquí que posava, a tenir en compte, un parell de coses a tenir en compte que crec que és bo explicar. En aquesta línia, com s'ha explicat, hi ha una bonificació de 3 punts en el tipus d'interès. Aquesta bonificació de 3 punts, d'alguna manera, és un ajut d'estat que s'està donant. La Generalitat dona un ajut a través d'aquest préstec de l'ICF. Doncs que sapigueu que no hi haurà una resolució d'ajut explícita, sinó que l'import d'aquest ajut s'explicarà en el mateix contracte de préstec d'ICF. I després, el desemborsament del préstec que es fa contra presentació de justificants o factures i que les factures han de tenir un import mínim de 500 euros. Quan planifiqueu la inversió que esteu fent, que sapigueu que per desemborsar el préstec faran falta factures. Com es deia abans, com explicava la subdirectora, en quant a l'import, fins a un 25% de l'import del préstec es pot destinar a circulant. Això vol dir a despeses. És a dir, jo igual, com pot ser al final, igual anar a finançar, tinc una despesa que no activo en balanç com a inversió. Un 25% podrien ser despeses. Però la idea és que el desembors caldran justificants de tot. Passem a la següent. Llavors, quina documentació més fa falta? A part d'aquesta memòria, aquesta CIRBE, aquest mapa bancari que havíem dit. Doncs, si és una persona física, perquè estem parlant d'un autònom que demana aquest préstec, el que cal és el DNI, o passaport vigent, declaracions d'IRPF, de la renta dels darrers exercicis i un certificat d'ingressos del darrer any. Si és una persona jurídica, doncs l'impost de societats dels darrers anys, la darrera declaració d'IVA, darreres, escriptura de poders, escriptura de Constitució i acte de titularitat real i còpia de DNI dels titulars reals. Titulars reals, com sabeu, són persones que representen a l'empresa perquè tenen més d'un 25% del capital. En el cas que no tingueu aquesta escriptura o acte notarial de titularitat real, que caldrà per poder firmar el préstec, doncs es pot fer una declaració responsable, aquí ho explica. Llavors, en el cas que sigui una societat civil privada o que sigui una comunitat de béns, doncs al final el que fa falta és la documentació tant de la societat com la documentació relacionada de les persones físiques que la representen.
vale? Per tant, DNI, la renta, la CIRVE, el mapa bancari, la relació de béns, i tant per la part de la societat, serà l'impost de societat, com per la part de la persona física. Vale? I a veure si passem a la següent. I res més, bàsicament, que si teniu consultes generals podeu adreçar-les a l'adreça de consultes@icf.cat i si teniu incidències relacionades amb la plataforma quan tramiteu la sol·licitud, etc., també hi ha l'adreça de espaiClient@icf.cat. Vale? Com abans s'apuntava, es poden ja fer sol·licituds a partir del dia 14 de juliol. Ara mateix estem molt a tope amb els préstecs d'habitatge emancipació, que és una línia per finançament d'habitatge a persones joves que s'ha obert recentment. Per tant, és possible que tardem alguns dies més a donar-vos resposta del que seria habitualment. Però, com s'ha apuntat abans, manifesteu que teniu interès, treu les sol·licituds a la que tingueu tota aquesta documentació que us demana i es anirà donant resposta el més aviat possible, perquè sí que també hem habilitat un canal de tramitació ràpid per aquest tipus d'operacions. I res més, moltes gràcies i a la vostra disposició. Ara passo la paraula a la directora, que crec que fa ella la client. Doncs moltes gràcies, Lourdes. Som conscients que us hem donat molta informació en poc temps. Que sapigueu que, com us apuntaven abans, a la pàgina web tant de la Direcció General de Comerç com del CECAM, avui mateix estarà penjat el PowerPoint i l'enregistrament d'aquest webinar. Per altra banda, també hem demanat que per la mateixa via que us vam enviar la convocatòria d'aquest webinar, també rebeu un correu amb l'enllaç directe a aquests dos productes que us han de donar més pau per llegir amb calma. Sobretot utilitzeu les preguntes, o sigui, he anat seguint les preguntes que heu anat fent, totes són preguntes amb molta lògica i tot el que hem pogut anar responent ja ho hem fet, però tot allò que us quedi pendent, utilitzeu el canal i sobretot, com deia la Lourdes ara, si teniu interès, mostreu l'interès de seguida. I si teniu la documentació, ho teniu preparat, presenteu-ho. Perquè ens coneixem, estem a juliol, passa molt ràpid, després venen les vacances, me n'oblido i quan m'hi poso resulta que els fons s'han acabat. Si ho teniu clar, si teniu tota la documentació preparada, si teniu el vostre pla preparat, presenteu-ho i no dubteu en fer preguntes. Estem aquí per ajudar-vos i sobretot el que estem aquí és per veure com productes d'aquests fan créixer el nostre comerç i ens donen noves oportunitats. Moltíssimes gràcies i fins ben aviat.